Ara, en sisè lloc, tenim els drets LGTBIQ+, que són essencials per a una societat justa i inclusiva. Tothom ha de tenir els mateixos drets i oportunitats independentment de la seva orientació sexual o identitat de gènere. Els grups que ho han treballat, si us plau, que pugin aquí. Bon dia, som el grup de la Clàudia, Manrit, Làdia i jo, Noelia, que ara us presentarem un vídeo explicant una petita introducció del tema. Bon dia, el nostre grup està compost per la Manrit, Clàudia, Làdia i Noelia. Us explicarem el dret de ser LGBTIQ+. Els principals drets reivindicats. El dret de la vida, independentment de l'orientació sexual, identitat de gènere i la identitat sexual. El dret de la integritat social, refusant totes les formes de prejudicis entre homes, dones, gais, lesbianes, travestits, transexuals, etc. Els drets civils, inclòs el dret de matrimoni civil a la parella al fet entre persones del mateix sexe, incloent el dret de la pensió, herència, adopció, garantint a les unions heterosexuals. El dret de tractament mèdic, amb què els transvestits i transsexuals creguin de ser atesos a l'organisme de salut públics per a realitzar els canvis hormonals. El dret a revisar el nom i el sexe, en els registres civils als transsexuals. Hem triat aquest dret bàsicament per visibilitzar que encara no es respecta a la gent que pertany a aquesta comunitat i, aunque diguin que sí, després, a l'hora de la veritat, no és així, perquè molts de paraula diuen que respecten, però després fan mirades, comentaris, no els fa gràcia i pots no estar d'acord o no incloure't, però respectar i que cada un faci el que vulgui, que tot el món té dret a ser com vulgui ser. Ara us explicaré la fòbia que hi ha en LGBTIQ+. És el rebuig, por, repudi, prejudici, menyspreu o discriminació cap a les persones que es reconeixen a si mateixes com LGTBIQ+, o les persones per associades. Hem col·laborat amb l'entitat d'Entenem, la qual està al carrer de Rafael de Casanovas, número 50, ací a Santa Coloma de Gramenet, on hem fet entrevistes dels mateixos director i subdirector amb els seus propis casos reals. A través d'aquestes entrevistes hem fet una petita novel·la, la qual està basada en el cas real i et dona unes petites pauses per eixir del cas en cas de que estiguis amb vulnerabilitat o de proseguir amb el procés i anar cap endavant, com unes petites pautes. I a continuació la meva companya us llegirà un tros, un fragment de la novel·la. Una vegada va sonar la campana i tots van sortir del recinte de l'institut, Santiago, que va estar reflexionant sobre el succeït anteriorment a l'aula i està preocupant per Roberto, i les conseqüències que podria desembocar al voltant del seu amic. Va intentar establir una conversa amb Roberto per veure què pensava el seu amic i opinava sobre el succeït anteriorment. Escolta, però el que s'hagi comentat sobre el teu poema i el que ho hagis enviat i tal, no et molesta ni res? Vull dir, no et dona cosa que s'agravi i es trenqui la paret que separa el personal del no personal o alguna cosa? Va preguntar finalment el Santiago, després d'una estona pensant com podria preguntar-se al Robert. A veure, no és per tant, tranquil, només va ser un par de comentaris d'eres. A més, que no hi havia cap altra intenció darrere de fer conversa, li va respondre Roberto, restant l'importància a la situació i a la pregunta. Ja, però i si, no sé, si s'agravés i tal, ja saps el que vull dir. De veritat que no passa res, tranquil, et preocupes bastant, que tampoc està malament, sap, preocupar-se, no? Però relaxa't una mica, que sempre estàs angoixat, encara que sigui una mica. Llavors, com a acció creativa, vam intentar fer aquesta petita novel·la i més que centrar-nos en que si era més llarga o més curta, sinó en explicar correctament el millor possible el tema que tractàvem i
més que fos més curta o més llarga perquè no tenim molta experiència escrivint, però s'ha intentat. Gràcies. Per finalitzar la nostra part, el nostre consell bàsicament és viu i deixar viure per poder avançar a la societat. Som el grup del Pablo, la Lucía, la Júlia i jo, la Luna. I de la Declaració Universal dels Drets Humans vam escollir l'article 2, on es defensa que tota persona ha de tenir tots els drets i totes les llibertats, ja sigui, sense importar el seu sexe, el seu color, la seva orientació sexual, la seva raça o la seva religió, perdó. I dintre d'aquestes persones ens vam centrar en el col·lectiu LGTBIQ+, i vam poder contactar amb l'associació Entenem. Per representar aquest dret hem fet un curt titulat No ha passat res. En aquest curt busquem representar com les persones del col·lectiu LGTBI pateixen cada vegada que alguna persona vulnera els seus drets. En el curt es veuran 3 personatges, una víctima, un assetjador i un testimoni. Aquestes 3 persones contaran la seva versió d'un cas en comú i després es veurà com ha sigut la realitat d'aquest cas. Ara el posarem, esperem que us agradi i que us arribi el missatge que volem donar. Com estàs a l'institut? Tot bé amb els companys? Sí, tot bé. Sí, molt bé. Sí, bé, normal. I en la família també bé? Sí, bé. Sí, tot bé. Bueno, normal, no? No sé. Bé. I has vist que es burlin o insultin algú? Doncs ara no sé. Sí. Potser alguna vegada, però ara no et sabria dir res. T'has burlat o has discriminat algun company o companya? No, per què faria això? No, mai. No. Manca la merda. I de tu s'han burlat o t'han discriminat per alguna raó? No, per sort no. No, ni mai. Bueno, a vegades em diuen comentaris. Quin tipus de comentaris? Doncs no sé, m'insulten per ser així. Que no, que a aquest segur que li agraden tots. El marica aquest, hòstia, que no, que aquest té una ploma que no se l'aguanta ni ell. No, que aquest no compta com un tio, a mi no em toquis. Hòstia, compta la princesa, Ens han comentat que has vist un problema entre el Lucas i la Paula fa poc. Em podries dir què va passar? Doncs no sé, no vaig veure molt. Jo estava passant per allà i vaig escoltar un cop i quan em vaig girar vaig veure el Lucas al terra i a la Paola dient-li coses. Però que jo no he fet res, Va ser molt ràpid i que no ha passat res. Se'ns ha comentat que has tingut un problema amb el Lucas. Pots explicar què ha passat? No, res, que anava pel passadís i va sortir el Lucas a classe i ens vam xocar i va ensopegar i es va caure al terra. Però que jo no l'he inventat ni res, va ser ell que va caure a terra. Vull dir, no ha passat res. Se'ns ha comentat que has tingut un problema amb la Paola. Pots explicar què ha passat? No, que vaig sortir corrents de classe i em vaig xocar amb ella i doncs em va empentar una miqueta i vaig ensopegar i vaig caure al terra. I doncs llavors em va insultar i em va ficar una patada, però estic acostumat, no ha passat res. Hòstia, tio! No, què fas? Mira per on vas! Hòstia! Cony, sempre ho fas! Manca la merda. Per últim, anem a citar un fragment del llibre Un apartamento en Aurano, del filòsof i activista LGTBIQ+, Paul B. Paul B.
La homosexualidad es un francotirador silencioso que pone la bala en los corazones de los niños que juegan en el patio. No discrimina si son niños de pijos, de progres, niños con padres agnósticos o cristianos integristas. No le falla la puntería en colegios de zonas altas o de zonas con educación prioritaria. Las personas que tienen la valentía de mirar de frente a la bala o a la bala se convierte en una llave que les abre una puerta a un mundo que no habían visto nunca antes. Y gracias.